Molt bé, bon dia, moltes gràcies per l'invitació, moltes gràcies per pensar en Henkel, per compartir de forma humil la nostra experiència. Bueno, el canvi l'hem fet, l'estem fent, perquè el canvi no para, no? L'únic permanent és el canvi de fet, no? Vull dir que hem canviat coses i sempre doncs, continuarem canviant. El que voldria jo fer simplement és, després d'una molt breu introducció sobre què som, no? Què és Henkel Ibérica, perquè per poder contextualitzar una mica la meva presentació i comentar el que jo crec que és, són els elements més importants que estan canviant, que jo tinc aquesta percepció, doncs explicar-vos de forma molt, molt pràctica, sobretot amb imatges, amb fotografies, doncs una mica com estem nosaltres des d'una empresa privada com Henkel Ibérica concebint els nous espais de treball i els nous conceptes, no? de treballar, concretament amb oficines. Henkel és una empresa multinacional d'origen alemany, amb 50.000 empleats i que està distribuïda per uns 75 països arreu del món. Possiblement se la coneixerà més per les seves marques, desenvolupa la seva activitat en tres àrees de negoci, detergents i cura de la llar, cosmètica i cura personal i adhesius i tecnologies. A nivell històric doncs, portem més de 140 anys al mercat mundial i 56 anys al mercat espanyol. I a nivell d'Espanya tenim diferents centres de treball, però els 950 empleats distribuïts per Espanya i Portugal fonamentalment estan distribuïts en la fàbrica que tenim a Montornès del Vallès i les oficines centrals que tenim a Barcelona. El nostre servei de prevenció és un servei de prevenció propi mancomunat que assumim amb mitjans propis totes les especialitats excepte la higiene industrial. Bé, quelcom està canviant. Jo diria, en veritat, que tot està canviant. Sota el meu punt de vista, tot està canviant, no només quelcom. No, no cal anar a imatges molt antigues, d'oficines antigues, en blanc i negre. Podem anar a imatges més recents, però quan veiem aquestes imatges que són més recents, veiem que realment el model actual ja no és aquest. La compartimentalització, el que comentava una mica la Isabel, no? Vull dir, això realment ja no és una realitat. Jo quan faig formació en prevenció de riscos laborals per usuaris de PBDs, treballo en oficines, sempre, fins fa 3 anys feia servir aquesta imatge i sempre em centrava en 3 riscos principals, que eren la fatiga visual, la càrrega mental i els trastorns musculoesquelètics. Des de fa 3 anys comento aquests riscos perquè hi són, no? Perquè encara hi són, però no incideixo. Passo molt més temps de la meva formació parlant d'una altra cosa, que en línia amb el que parlava abans la Isabel i també el Francesc. No? Nosaltres sempre quan fem formació fem un examen, abans de la formació i després, per comprovar realment si la formació ha sigut eficaç o no, no. I una pregunta que fem servir des de fa 3 anys és aquesta. Quin és el problema més greu associat amb el treball en oficines? Vosaltres què diríeu? Què respondríeu a aquesta pregunta? Va, algun valent o valenta? Mal d'esquena. Tothom respon a això. Pocs o ningú responen la resposta correcta, que és l'escurçament de la vida. I no ho diem per dir-ho. O sigui, clar, la gent es queda superparada. No? La gent diu, ostres, però què m'està dient aquest home? No? Però si jo, no és la primera vegada que faig formació amb treball en PBDs, que m'està dient, escurçament de la vida, bueno, ho diuen els estudis científics, estudis reconeguts a Estats Units des de l'any 2012 i abans, que demostren que l'esperança de vida disminueix en 2 anys si estem més de 3 hores sentats. És per això que el treball en oficines, que és típicament, no, com el tenim concebut actualment, el que fa és això, un escurçament realment de la vida. També fem una altra pregunta, que és, quin és l'element més perillós d'un lloc de treball a l'oficina? Aquí les respostes acostumen a ser molt variades, no hi ha consens, però en línia amb el que comentava precisament el Francesc a la seva introducció, nosaltres tenim molt clar que és la cadira. No? Només hem de veure les estadístiques, no? El poc temps que passem a actius, menys d'una hora, amb una activitat mitja-alta, i per això nosaltres sempre als nostres empleats els recomanem que aprofitin qualsevol moment, qualsevol excusa per aixecar-se, per moure's. Pots parlar per telèfon perfectament aixecat i caminant. I pots fer reunions també caminant, per què no?
No? I pots fer moltes activitats que es fan a l'oficina, es poden fer no sentats. I és el que nosaltres intentem promoure. Mireu, aquesta que veieu aquí a l'esquerra són les oficines que teníem fins a final de 2014 a Barcelona, al carrer Còrsega. Un edifici emblemàtic, l'Eixample, molt a prop de la Sagrada Família. Va ser l'edifici que Henkel va comprar per implantar-se a Espanya. Era una fàbrica. La fàbrica es deia Gota d'Àmbar. I ara, doncs, en els últims 20-30 anys, havia sigut simplement doncs, l'edifici d'oficina central de Henkel aquí a Barcelona. Era un edifici de propietat i sobredimensionat perquè amb el pas del temps i amb totes les reestructuracions que hi ha hagut a vent, doncs, aquest edifici, que en veritat no és un edifici, sinó que són tres edificis, doncs, estava donant cabida a una quantitat de persones que tenien un espai doncs, realment immens, no? De les persones que quedaven aquí dintre. Bueno, a nivell d'empresa es va prendre la decisió estratègica de mudar-nos, de canviar-nos d'oficines centrals, i vam anar amb un edifici de lloguer al barri del Poblenou, al carrer Bilbao, amb un espai doncs, ja acord amb el número de persones que composaven les oficines. El on anar-hi és important. O sigui, sota el meu punt de vista, on anar-hi és important. L'empresa també ho va interpretar així i va tenir moltes opcions. La decisió finalment doncs, va ser aquesta, la d'anar al carrer Bilbao, un barri amb tradició, perquè és un barri antic, però molt dinàmic, molt jove també, en el sentit de la quantitat d'empreses tecnològiques joves que hi ha en aquest barri, i un barri realment amb expansió i molt important, a prop de la platja. Això també va ser un factor molt, molt important, a prop del mar i de la platja. Opcions que hi havia en la zona franca va ser una de les opcions. Quan vosaltres us traslladeu allà a zona franca o alguns de vosaltres, segurament no tindreu el hàndicap que nosaltres teníem en aquell moment, no, de la decisió, que era que bueno, ja us arribarà el metro i estareu molt ben comunicats, no, perquè la comunicació és un tema molt important a considerar. Una altra opció era també la Gran Via, però finalment doncs, bueno, es va decidir anar al carrer Bilbao. Vam anar a un edifici que va ser el primer edifici certificat en LEED Gold de Barcelona per edifici d'oficines. Això vol dir eficiència energètica, que és una de les prioritats estratègiques de la companyia. També va ser una cosa que va passar. I aquí podeu veure a la dreta una imatge general d'una planta qualsevol de l'edifici d'oficines actual, sobretot destacant la lluminositat, espais oberts amb molta lluminositat. I aquí el que m'agradaria que veiéssiu també, si us plau, és la diferència entre aquests dos llocs de treball. Podríeu dir què us sembla, quina diferència hi ha entre aquest lloc de treball i aquest d'aquí? Un és molt impersonal i l'altre és un lloc de treball. Exacte. Com que aquest és molt impersonal, vol dir que això és una taula calenta, que ara parlarem. I això és un espai, efectivament, d'una persona que cada dia ocupa el seu lloc de treball i va a treballar en aquest lloc. No? Les taules calentes aquí a l'edifici de Barcelona es fan servir per persones que no estan de forma fixa al centre, com jo mateix, que el meu despatx el tinc a la fàbrica de Montornès. I quan vaig allà a treballar, doncs, agafo qualsevol taula que està lliure, que és una taula que pot ser ocupada per qualsevol empleat. Mireu, molt important, ho comentava també la Isabel, regulació de la taula, efectivament, això és el que ens permet poder anar canviant de posició en el moment que nosaltres vulguem. I una cosa que també m'agradaria ressaltar és el tema de la cadira. La cadira és tan important. Nosaltres a l'edifici de Barcelona, de Còrsega, quan estàvem a Còrsega, hi havia una sèrie de persones amb problemes d'esquena que tenien cadires especials perquè havien d'adaptar les seves particularitats i tenien unes cadires especials amb les que podíem treballar. Quan ens van traslladar aquí a les oficines noves i van fer servir aquest mobiliari nou i aquestes cadires noves, totes aquestes persones que tenien cadires especials van renunciar amb elles perquè van veure que aquestes eren ideals, realment. És molt important l'elecció de la cadira. Això és un model, això no són les oficines de Barcelona, són les oficines d'Amsterdam. A Amsterdam hi ha unes oficines centrals de tota la part
que nosaltres diem supply chain, de tota la part d'operacions. I el model d'Amsterdam, m'agrada posar-lo sobre la taula perquè és un model molt curiós, que d'entrada crea moltes reticències a tota la gent, als treballadors, vull dir, és raro que alguna persona estigui d'acord amb aquest model d'entrada, i és que allà cap cadira té propietari, cap cadira i cap taula, cap lloc de treball té propietari, vol dir, totes són taules calentes. Qualsevol persona pot anar allà i col·locar-se on sigui. Per què? Per què aquest model? No? Que sembla una mica, d'entrada, sembla una mica descabellat. No? Doncs bueno, és un model en el que realment trenca lo de un empleat una taula. En realitat no és així, o sigui, no és veritat que un empleat una taula, suposo que vosaltres mateixos a les vostres oficines veureu que sempre hi ha espais buits. És raríssim, per no dir impossible, que realment les oficines estiguin realment plenes. Hi ha diferents càlculs, però calculem que un 20% aproximadament de la gent cada dia no hi és al seu lloc, per diferents motius, perquè té reunions a fora, o perquè està malalt, o perquè té vacances, o per altres motius. No? Llavors, realment, no és veritat que un lloc de treball significa un empleat, a nivell pràctic, em refereixo. Després, clar, jo no dic que sigui ni bon ni dolent, estic parlant simplement que és un model que nosaltres ja tenim a nivell d'Amsterdam i que l'empresa nostra concretament doncs, anirà ampliant a la resta d'oficines i que m'imagino, crec que serà també un model que serà exportat a altres companyies i que, bueno, que hi ha altres companyies per suposat que ja ho tenen. No? Fixeu-vos, els defensors d'aquest model expliquen que efectivament les formes de treballar han canviat. Pots fer la teva feina en la major part dels teus casos independentment del lloc on estiguis. Pots fer la feina amb el tema de la digitalització, de la transformació digital, de la connexió, no? De la hiperconnexió. Avui en dia, efectivament, gairebé qualsevol treballador pot fer la seva feina des de qualsevol lloc. No? Llavors, no necessita realment un espai físic concret. Després parlem de sostenibilitat. Fixeu-vos, aquella gent que va a Amsterdam a les oficines cada dia a treballar està obligada cada dia a no deixar cap paper a sobre de la taula. Perquè, clar, aquella taula ha de quedar completament buida. Clar, és que anem cap a la transformació digital, realment, i anem cap a la desaparició, pràcticament, del paper. Això, aquest model, propicia que realment no hi hagin acumulacions típiques que estem acostumats a veure de diferents carpetes, papers, dossiers, informes a sobre de la taula. Després, integració, socialització. Avui en dia es treballa per projectes. I potser has d'estar treballant una setmana o un mes específicament amb un departament concret de la companyia, perquè tens un projecte que t'has de relacionar molt amb el departament de logística o el de màrqueting o el del que sigui. No? Llavors, te'n vas amb el teu ordinador a la zona on acostumen a estar aquests departaments amb els que has de treballar i estàs treballant allà amb ells aquell temps. No? També la socialització, no? Perquè t'obliga realment bueno, a canviar i a conèixer més gent, no? I no estar sempre dintre d'un edifici, potser on hi ha 3.000 persones, a la planta 4, que només coneixes a la gent de la teva planta. No? Mireu, això sí que són fotos de l'edifici d'oficines que tenim a Barcelona. Això és bueno, simplement és un espai amb una taula, uns tamborets, perquè la gent que ha de comentar qualsevol cosa, que ha de fer una reunió informal, doncs no s'hagi de ficar dintre d'una sala típica, clàssica de reunions, i que la faci aquí amb una llum natural, sense estar tancat, i doncs, comentant el que calgui. Això són fotos d'Amsterdam també amb el mateix model, i això són fotos de Barcelona també amb el mateix, però a la planta baixa, per exemple. Això es pot fer servir, com comentava, d'aquesta forma, o també per organitzar events i altres coses. No? Diferents espais i diferents funcions. Això és una àrea d'impressió. Tenim col·locades les àrees d'impressió a cada planta en un lloc aïllat, bastant aïllat, per temes de soroll, per temes, llavors tu imprimeixes, t'aixeques i vas a buscar el que vulguis, doncs en aquest lloc està com una mica aïllat a cada planta. I això és una, nosaltres li diem phone booth, això és com una cabina de telèfons que si tu has de tenir alguna conversa per telèfon i no vols tenir
i vols tenir una certa intimitat, doncs t'agafes l'ordinador, si necessites potser també tractar qualsevol cosa amb l'ordinador, i te'n vas dintre d'aquesta cabina i parles, pots treballar també allà, el que vulguis. No? Això sí que seria ja una sala més clàssica de reunions, doncs amb el monitor per poder fer qualsevol presentació o ensenyar el que tu vulguis, i aquí tenim doncs una pissarra de vidre. Això seria el mateix però més petita. Nosaltres les grans, aquestes, les hem de reservar a través d'un sistema informàtic. Aquestes les pots ficar si estan buides quan vulguis. Això seria el mateix model de sala petita, informal, per fer qualsevol reunió així ràpida, amb les oficines que tenim a Regne Unit. I això també és un altre espai de Barcelona, doncs un sofà, una zona de sofàs, no? Trenques una mica la dinàmica típica de feina i et fiques aquí doncs, a comentar el que vulguis amb la persona que vulguis comentar-ho. El tema per mi és aquest, no? És trencar, intentar que l'activitat que tu hagis de fer dintre de les oficines sigui el més agradable possible, no? El que hagis de fer. I si pots fer una reunió doncs, en aquest ambient, doncs millor que fer-la en un ambient molt més formal, no? O en aquest, per què no? Això és també de Regne Unit. Àrees de descans, molt important també, no? El disseny de les àrees de descans. Això són fotos d'una àrea de descans d'una de les plantes. A cada planta de l'edifici d'oficines de Barcelona hi ha una sala com aquesta, molt semblant. Aquí la gent pot venir a fer un descans, a comentar qualsevol cosa amb algun company, a dinar, es pot quedar a dinar, està perfectament habilitat per dinar. I això seria el mateix concepte però a Regne Unit. Joc important, elements de joc, per què no, que la gent es pugui una mica doncs, distendre. I això seria la terrassa que tenim a la planta cinquena, a l'edifici d'oficines. També l'oportunitat aquesta de dir, ostres, doncs mira, doncs una reunió, per què no la fem a la terrassa? Fa bon dia, no? És primavera, és estiu, la fem aquí doncs, al cobert o fora i xerrem tranquil·lament del que hem de xerrar. No? O simplement anem a la terrassa doncs, a fer un descans. Això seria el pati, també és un element important que pot fer servir la gent per descansar, per reunir-se, per mantenir una reunió informal. I fixeu-vos, els edificis s'han convertit en... Els edificis d'oficines aquests grans, no?, s'han convertit també en una forma de proveir serveis. Serveis que nosaltres puguem fer servir i que ens permetin també, en certa manera, poder conciliar vida laboral i personal. No? Un exemple, no? Aquest és el cartell que hi ha als ascensors de l'edifici on nosaltres estem a Barcelona, en el qual pots veure, per exemple, doncs, que tens rentat de cotxe, pots deixar el cotxe al pàrquing i que te'l renti mentre estàs treballant, o te'l poden reparar, el cotxe, o tens un servei de bugaderia, pots deixar la roba perquè te la rentin, o un servei d'enviament de paqueteria, aparcament de cotxes elèctrics, dutxes, important, si no tens un gimnàs pròpiament dintre del centre de treball, doncs si almenys tens un espai en el que tu a la persona li puguis donar l'oportunitat de que es pugui dutxar, que pugui anar a córrer en algun moment de la seva jornada laboral i que després pugui tornar amb un vestuari i es pugui dutxar i tal, doncs perfecte. I com a afegit, nosaltres el que hem fet últimament ha sigut implementar un sistema de fisioteràpia dintre del servei mèdic pels empleats i ara estem a punt també d'implementar un sistema de nutricionista. Bueno, almenys, més que res, també donar-li això, no? Eines a la gent perquè realment el seu lloc de treball sigui quelcom més que un lloc de treball. No? Per acabar, m'agradaria posar, no s'han connectat bé els vídeos, m'agradaria posar simplement un parell de vídeos, molt curts, perquè veieu de forma pràctica, perquè és molt important la comunicació. Un vídeo que es va fer abans del trasllat i el vídeo que es va fer després del trasllat. Sí, aquest és el d'abans. Per això volia fer-ho.
perquè el tema no s'ho dic el tema. Passa que falla. Aquest crec que és el de... Sí, aquest és el de... Clar, penseu, el trasllat d'un puesto de treball, encara que sigui a bo, és un aconteixement vital important. Llavors, que la gent ha d'estar informada prèviament d'on anirà realment, no? De què passarà, no? De quina forma treballarem. I bueno, clar, l'empresa intenta donar tots els aspectes positius possibles, no? Perquè la gent vegi realment i valori que, bueno, que van a millorar, no? Que hi haurà una sèrie de serveis importants. És real, és veritat, no és mentida, no? Però bueno, són els valors també amb els que hem de jugar perquè el trànsit aquest del trasllat sigui realment l'òptim, no? Sigui l'adequat. Fent hincapié també, això també va ser un factor molt important també d'agafar el Poblenou. No? Mireu, la distància no és tanta la distància entre on estàvem i on estem ara. No? A la gent no li has de fer, ostres, no, és que ara anirem a... aquí. No? I ara us fico, si em permeteu, ja per acabar, un vídeo que és interessant, crec jo, que és el vídeo que es va fer posterior al trasllat, però que em serveix per comentar-vos coses molt importants en el moment del trasllat. Prèviament... se sent? No. Bueno, no se sent la música. Prèviament... tothom va passar per les oficines abans de que entressin, de que comencessin a treballar. Van passar per les oficines, els van fer una sèrie de sessions de formació, específicament del pla d'emergència, abans de que comencessin a treballar, i després d'ensenyar-los l'espai, els espais diferents, les diferents sales, com aniria, com funcionaria el tema. Aquí es veu, quan es van fer les sessions de formació prèvies a l'entrada. Aquí la gent en grups, diversos grups, cada dia venia un, durant tota una setmana, se'ls ensenyava els espais, se'ls explicava el pla d'emergència. I després el trasllat es va fer en un dia. Va ser realment molt un repte molt important i es va aconseguir realment. I la gent, després vam fer una enquesta, vam veure realment què havia suposat del tema aquest, no? tan important, i realment la gent en un dia es va poder adaptar a la seva feina i l'endemà estaven treballant, com si estiguessin al carrer Còrsega. No? Vam fer una aplicació al mòbil, també per facilitar la gent que sapigués una mica el seu entorn, del Poblenou, restaurants, etc. I això és tot. Moltes gràcies.